Ha estat una d'aquelles escenes que han donat la volta al món. Parlo del llançament de les seves sabates per part del periodista Muntaser al-Zaidi contra el president dels Estats Units, George Bush, enmig d'una roda de premsa amb el president iraquià Nouri al-Maliki el passat diumenge. Bush va esquivar l'impacte de les sabates, per les quals un milionari saudita ha ofert 10 milions de dòlars. Muntaser al-Zaidi ha demanat perdó, però de moment el jutge iraquià que porta el seu cas s'ha negat a atorgar-li la llibertat sota fiança. Zaidi, que a més de llançar-li les sabates, va dir a Bush: "Aquest és el petó de comiat, gos." Ha enviat una carta al president iraquià en la qual recorda l'entrevista que li va fer l'estiu del 2005 pel mitjà que treballa la televisió egípcia Al-Baghdadiyya. Opinions, reflexions, anàlisi. Què us suggereix aquesta imatge de les sabates volant en direcció cap a Bush i la repercussió posterior d'aquesta agressió? La repercussió, primer de tot, tan desproporcionada que no fa altra cosa que legitimar respostes violentes i agressives contra el règim d'Estats Units de Bush davant d'aquesta situació que ha comès de greus violacions de drets humans a l'Iraq. O sigui, que un acte, el que li podem qualificar d'acció no violenta, violenta en el sentit de que si li dona amb la sabata, evidentment li pot fer mal, però molt més greu poden ser altres formes d'agressió que no pas aquesta. Aquesta és una, diguéssim, una repercussió, una gamberrada, si vols, no? Un acte públic d'ultratge cap al Bush, no? Però se queda en això, en una broma, en una anècdota. I a aquest periodista li poden caure 10 anys de presó. És que és surrealista. I també només destacar la resposta internacional que ha generat a nivell de la societat civil, no només iraquiana, sinó d'arreu del món, de recolzament i de reivindicar altres formes de resposta a la violència, no? No violentes. A mi el que aquesta imatge, per mi és la segona part d'una imatge que va haver-hi fa 2 mesos que ningú recorda, que per mi és aquesta xera molt greu, quan en Ban Ki-moon, el nou secretari general de la ONU, vol a Bagdad, a la seva primera visita a Bagdad, potser en aquesta mateixa sala o a la sala del costat de l'antic palau presidencial del Saddam Hussein, ell estava fent la conferència de premsa, no sé si ho recordeu, amb Jabal Talabani, el president, en Maliki, el primer ministre, no? I a mitja d'això, recordeu aquella imatge de que explota un obús a pocs metres i que el Ban Ki-moon s'ajup, no? Em va recordar, allà era un moment on el rebuig a l'ocupació i també d'alguna manera el paper que feia la ONU era, doncs, enviant obusos. Aquí, en canvi, és una cosa, doncs, divertida, simpàtica, que ha generat una gran empatia, doncs, contra Estats Units, i que, a més, té el fet curiós que ha generat un suport de bona part de la societat iraquiana, sigui xiita, sunita, del Dawa, del Consell de la Revolució Islàmica, sigui d'una força o altra, una simpatia vers tothom cap a aquest home, que com va generar també, com va guanyar fa 2 anys, i fa un any i mig, doncs, Iraq, la Copa d'Àsia de futbol, no? Doncs una empatia, una unitat que no tenen els ciutadans iraquians vers algú. I això és lo positiu, hi ha hagut una gran simpatia de la gent d'Iraq vers aquesta persona que tira la sabata en el moment oportú, a la persona oportuna, i en el moment oportú. I això genera, doncs, una gran simpatia, i jo crec que és millor aquesta imatge que no el bombasso, que no quan el Ban Ki-moon estava a Bagdad fa prop d'un any. Sí, d'alguna manera el fet aquest del cap de setmana de la sabata és un element puntual que posa de manifest una mica algunes qüestions de fons, no? I que també ho vèiem, doncs, quan un parell de dies després la família del periodista detingut, doncs, denunciava que havia sigut víctima de tortures i maltractaments. Això no queda clar del tot, no? És dubte, no? El govern ho nega, no ho hem vist... Possiblement, però en tot cas, doncs, també caldria investigar-ho, no? Que d'alguna manera, doncs, reprodueix una de les preocupacions de fons a la situació a Iraq. Si el veiéssim, sabríem que no hi ha tortures. Exacte, és a dir, si hi hagués molta més transparència i si es facilités el seu accés a família, advocat i la resta, doncs, de recursos que estableix el dret internacional, seria més fàcil, doncs, aclarir aquesta situació, no? Però d'alguna manera, doncs, això era un cas momentani, puntual, que, doncs, ens recordava quina és la situació de fons al país, no? I que, de fet, arriba, doncs, a poques setmanes de
de que entri en vigor un acord pel trasllat de la custòdia de diversos milers de presos que actualment estan sota custòdia de les forces dels Estats Units i que han de passar a custòdia de les forces iraquianes, no? I aquí doncs també hi ha una sèrie de preocupacions vinculades, perquè si la situació de qui està ara sota custòdia dels Estats Units ja és preocupant pel que fa doncs a gent que porten anys detinguts sense càrrecs ni judici, doncs bé, les perspectives de passar sota custòdia iraquiana en les condicions actuals tampoc prometen massa. El tema aquest del llançament de la sabata ha provocat tensions reals dintre de la societat iraquiana, perquè al Parlament iraquià van estar discutint d'aquesta qüestió, es van discutir, el president del Parlament, que es diu Mahmoud Mashhadani, va anunciar que dimitia perquè era incapaç de controlar el desgavell que s'havia organitzat en aquell Parlament. Van marxar els representants polítics de l'Aliança Kurda i del grup xiita, Aliança Unida Iraquiana del Parlament. És a dir, que una cosa sembla mentida que un sol periodista llançant dues sabates pugui causar no és políticament correcte dir que a la persona que t'ha tret el Saddam Hussein i que els ha posat en el poder, doncs, és a dir, no és com dir que en el fons els hi sembla bé el que s'ha fet, no? Jo crec que no es pot dir que això a la gent li agradi, que no es pot dir que políticament es pugui fer, però a tothom li ha agradat. Jo crec que és això. Sí, diguéssim que hi ha una dicotomia, no? Una contradicció entre el fet de governar un país on has de suposadament recolzar l'actitud de la potència ocupant, que en aquest cas als Estats Units, i la crítica raonable i legítima de dir el que s'està cometent en aquest país ha estat una atrocitat, greus violacions de drets humans que es continuen perpetuant-se, i per tant una acció d'aquest calibre, que és una representació de la societat civil que sovint en la majoria dels conflictes està silenciada, i els mitjans de comunicació i els periodistes són un dels sectors més perseguits en contextos de guerra, aquesta acció posa de manifest que la societat civil també té una voluntat i una capacitat per a donar la seva veu. I és en aquest sentit que s'ha aglutinat la població en aquest país i han llegut mostres d'eufòria i de celebració d'aquest acte, que no deixa de ser una anècdota, arreu del món, no? Mm-hmm. Bush se'n va, i ara queda per veure quan i com se'n van les tropes dels Estats Units de l'Iraq i si ho acaben fent, no? Les britàniques, segons acaba d'anunciar el primer ministre d'aquest país, Gordon Brown, marxaran abans del juny. Com preveieu el futur de l'Iraq? Bé, marxaran al juny les britàniques, però ja veurem si el total del contingent nord-americà marxa el 2010 o el 2011, com han promès, no? A part, i és una altra xifra de les que no es parla, mentre hi ha al voltant de 150.000 soldats nord-americans i Regne Unit i altres països, estem parlant de que hi ha al voltant de 190.000 o 200.000 mercenaris. La xifra no es coneix amb certitud, amb certesa, protegint els polítics, protegint les instal·lacions de Nacions Unides, la Zona Verda, etc. Aquests 200.000 mercenaris es troben fora de les obligacions en vinculació al respecte pels drets humans. I en aquest sentit és una de les qüestions que també s'ha de destacar. Marxaran els soldats, però els mercenaris marxaran també. Sí, sí, exacte. O sigui, la qüestió aquesta de la immunitat dels contractistes privats en matèria de seguretat, sobretot doncs, els que estan a nom del Departament d'Estat o del Departament de Defensa, doncs és una de les qüestions, i que, doncs, bueno, amb independència de que marxin les forces o no, doncs seran algunes de les qüestions de fons que continuaran estant allà, no?, i que sobre les quals caldrà passar comptes. Però si l'exèrcit dels Estats Units marxa massivament, aquests mercenaris o aquests contractistes no podran continuar sols, perquè si no hi ha... I dubto que el Parlament iraquià faci una llei d'immunitat pels mercenaris, és a dir, que jo crec que també acabaran marxant, però el més clar per mi serà que els Estats Units no marxaran a curt termini, encara que retirin la major part de tropes, quedaran bases al Kurdistan i als països veïns, perquè a no ser que hi hagi un gran consens entre la societat iraquiana per caminar sols, no? I hi ha hagut alguns avanços últimament, també alguns dissenyats per als Estats Units i pel mateix Petrus, com va ser aconseguir que els grups sunites que abans s'enfrontaven a ajudar-los, i han fet doncs, que, o potser perquè la de gent i que sunita xiita a molts llocs s'ha acabat, doncs que hi ha aquests grups sunites armats que col·laboren amb el govern iraquià i amb els Estats Units, i han fet que moltes d'aquestes matances s'acabessin, que era gent que abans estaven lluitant contra els Estats Units. Llavors, al moment hi ha una situació una mica més pacificada.
però caldrà veure si han arribat a la classe política, han arribat que cal treballar plegats, o molts pensen, una cosa típica una mica dels xiïtes, amb la tàquia, que vol dir la dissimulació, es diu, el xiïta té una característica en general que és... Tàquia és una expressió vol, àrab, això. Sí, vol dir dissimul. És dir, no patiu, faré el que em doni la gana. És a dir, que és esperar que marxin els ocupants, per llavors aquesta guerra... o aquest enfrontament xiïta-sunita entre grups xiïtes i grups sunites, portar-lo ja perquè, diguem, es pugui veure qui dels dos és el guanyador. Si aquesta fos l'opció que tenen algun d'aquests grups, el futur és trist, però si han arribat a la conclusió de que el que cal és pactar per gestionar el país, doncs llavors potser sí que les tropes estrangeres podran anar marxant.